Els pebrots del piquillo es poden farcir pràcticament de tot. Es poden farcir de brandada de bacallà, de marís, de verdures... Però és probable que els que fem avui no els hagueu tastat mai. Avui els farcirem de xai. Estic pebrant aquests garrons perquè... Així. Perquè... Perquè ja els he fet un bany de sal. Els he tingut amb aquella dissolució de sal del 10% durant 35 minuts i que vagi, doncs, salant-se. A part, es neteja i, a part, això ens ajuda per osmosi que quedi més tendre. Però, clar, això no ens ho pebra. I s'ha de pebrar després. I anem a enrossir-los. El farem en dues coccions. Perquè d'aquesta manera ens quedi melós i tendre, farem un xup-xup llarg d'aquests de 90 minuts, però primer fem aquest enrossit. Això ens apuja el sabor, ens agafa tot aquest caramelet de fora i és com molt xulo. Per ajudar precisament a afegir sabor i a que caramelitzi molt més, en comptes de fer servir oli d'oliva sol, farem servir llard i una mica d'oli d'oliva. Això ens garanteix que no se'ns oxidi tant al llard de porc, i a més, el llard de porc ens ho saboritza i ajuda que quedi més ros. Pujo el foc. A la cuina catalana ja es fa molt això de barrejar les dues coses. Oli ove. Aquesta olor ja m'anima, eh? Mira, mira, ja està agafant temperatura. Acabo de sucar aquí els garrons, garronets, eh? La part del davant, de l'espatlla. I començo a enrossir. Ara baixo una miqueta el foc. El foc ha de ser fort, però el tenia allò molt, molt fort. Trec tot el pebre i em poso a tallar la ceba. Treballarem la ceba una mica de qualsevol manera. Espero que ens quedin uns trossos així. I en farem una mena de sofregit molt suau. I ho potenciarem amb l'all. El xai és una carn forta, és una carn potent, és una carn saborosa, i el que hem d'aconseguir és sempre acompanyar-la de coses que... saps? Que no quedin esmorteïdes. I l'all i la ceba no queda esmorteït. I això ja el tenim, eh? Fixeu-vos com està enrossit. Ara ho deixo aquí en un plat, que vagi suant, però penseu que ara això, que té aquest aspecte tan fantàstic per fora, per dins, és absolutament cru. Baixo foc i anem a perfumar. Poso la cabeça d'alls. La ceba. I ara anar vigilant, anar tocant, anar remenant. I estant-hi al damunt, ho tindrem uns 10 minuts. Mira, tomacons de penjar ja són nets. Els tallo,
portarem acidesa i no, no pelem ni ratllem ni res. Tot això després ho acabaré colant. Per tant, no passa res per la pell i, a més, se'ns desfarà, perquè ho tindrem, ja us he dit, 90 minuts. Per fumar, agafaré romaní. Aviam quina branca agafo. Aquesta. També quedarà super desfet això aquí. Agafo el brandy. Necessitem una miqueta més de potència que amb el birranci, o que amb el birranci que tinc aquí n'hi han de més potents. I per això hi posem el brandy. Més fusta. Recuperem tot el que tenim a la cassola i després, doncs, incorporem aquests matisos diferents. Però mira, com vas secant. Ja m'hi ve el romaní. Si ens passem amb el romaní i els olis que té i tot això, ens queda massa fort. Aboquem aquí. Suc. Una mica de caldo. És un caldo de gallina. Baixo el foc al mínim. I tapem. I ho deixarem 90 minuts. És un xup-xup molt suau. Ja ha d'estar tapat. Mireu com ha quedat. S'ha de vigilar, eh? He posat el foc al mínim, mínim, mínim. No pot estar molt fort. Si no, hauríeu d'anar vigilant i anar afegint caldo. I us vull ensenyar com ha quedat tot aquest sofregit. Fixa't, eh? I aquesta és la quantitat. Jo el que faré ara és deixar que s'atemperin una miqueta els garrons per no cremar-me, però sí que s'han de desossar en calent. I tot això d'aquí ho colaré. Aturo. I us mitjans... Oh, fixa't, com tremola això. Veus? Ja cau sol. I què m'esperaria? Sóc incapaç. Però ho farem així. Desosso, deixem la carn. I agafo tanta gelatina com pugui, també. Escurant bé. Si no esteu massa acostumats, amb això et cremes. Encara que estigui amb els guants i tot, que digui cap osset, no. I aquí farem exactament el mateix. Ai, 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 ara sí que se'm desfà. Una vegada ja ho comprovi que està tot sense ni un osset, ho posaré al damunt de la fusta i ho aniré tallant. D'aquesta manera també repassem que no ens quedi cap trosset d'os, ni tendrum, ni res que no ens interessa. Quan hagi passat això i ja hagi colat tota aquesta salsa, faré tot el resultat d'haver-ho colat, o sigui, sense cap mena de fibra, ni pellofa, ni branquilló, ni osset, ni res. Ho barrejaré tot, ho posaré a dins d'una mànega i ja podrem obrir el pot dels piquillos, farcir els piquillos, estirar-los i tot el que falta. Vinga, vaig a treure bé, a mirar que no hi hagi res i a tallar. I aquí tenim els piquillos. Obrirem el pot i el deixaré. Aquí m'he preparat aquest bol i el colador. Així es va colant, va perdent tot el líquid i és més fàcil de farcir.
ja venen molt confitats i com que els hi farem una cocció, no els confitem. Hi ha de caure tot aquest líquid que hi ha aquí i deixarem que vagi fent. Mentrestant us ensenyo, agafarem un oporto. Vinga, i 300. Posem 300 mil·lilitres, dos tallets de gingebre, perfumem i també donem un puntet d'àcid, que ho farem també amb suc de llima. Aquestes gotetes. El que fem la reducció ens ho endolcirà molt i farà un lacat i és xulo. Tenim un pebrot que ja és dolç. Hem de posar una mica d'acidesa i a reduir. Aquí sí que el foc ha de ser alegre, igual que s'ha de vigilar molt, sempre s'ha de vigilar quan tenim una cosa al foc, però aquí el que volem és que ens vagi fent una glaça amb una textura com de caramel. Llavors, a la que ja tingui la textura de caramel en calent, ja ens va bé per poder pintar i que ens faci com aquest vitrificat al damunt. I això ho guardem perquè després intervé. Aquí tinc la mànega. Anirem farcint, que estigui bé de temperatura, sí, i anirem estirant els pebrotets. Perfecte. Mola molt que estiguin sencerets. I amb molta cura. Aquí s'ha de ser delicat. Es fa bé, es farceix, que arribi fins a baix. I amb molta cura anem pressionant perquè quedi ben repartit. Es tracta que quedin bonics, però això ens hauria de quedar així. I els anem posant aquí dins. Oh, mira quina. Saps? Aquí, un altre. Una mica de mostassa. I així també li afegim a part aquest punt picant, però de nas. Això ja ho aturo. A la intensitat que l'he tingut, això m'ha trigat 20 minutets amb tenir aquesta textura, que seria com d'entre xarop, mel, més dens. Ara va baixant la bombolleta, perquè té tota aquesta part de la bombolleta. Trec el gingebre, que ha quedat ben en re. Perquè ens faci ara aquest cristall. Faig és anar pintant un a un i encara que hagi de repetir el pintat. D'aquesta manera també podem omplir més el pebrotet, perquè si això ens fa com una capa, com un, bueno, això, com si li féssim un lacat, aquesta laca permet que estigui ple i a l'hora que hi hagi cocció, doncs no en rebenti. El portarem al forn. Seran només 5 minuts a 180 graus. Ara sí. Vinga, i cap dins. Fem servir un formatge que sigui potent i ratllo. No cal estar 5 minuts ratllant, però sí cal agafar força formatge. Ho ratllo amb aquest ratllador ben finet perquè ens queda després com si fos airós i això m'agrada.
Va, perfecte. Sí. Mira. Vine cap aquí. Fixa't, quina meravella. Ara agafaré aquella llima i amb el ratllador, que l'he netejat, eh? No té formatge, diguéssim. Això és important. Seguim buscant aquest equilibri i aquest punt cítric, ens ajudarà a tot allò que dèiem. I ara anirem emplatant. Un, dos, puc amb tu, tres. Ara hi posem el formatge. I llavors ja està per tot. Ja ho tenim, deixem tastar. Brutal.